I avui a la primera de les entrevistes parlarem de teatre perquè aquest diumenge 12 d'octubre a les 6 de la tarda l'agrupació teatral Benet Escriba donarà el tret de sortida de la ja 21a edició del concurs de teatre amateur Ciutat de Sant Feliu de Guíxols. Aquesta nova edició tornarà a oferir un total de 10 funcions que aniran des d'aquest mes fins al mes de març de l'any vinent i avui el que farem concretament és detallar-vos les 5 primeres i ho farem una vegada més amb la Roser Descaire i l'Antònia Garcia. Benvingudes a les dues una vegada més al plató de Televisió Costa Brava. Gràcies. Moltes gràcies. A l'estiu ens vam veure, vam venir al teatre i vam explicar una mica coses de novetats i així, però vam dir que vindríeu a explicar-nos això, quines seran les 5 primeres obres que es posaran en marxa aquest any. És que aquest any ha sigut difícil per la comissió que selecciona. Li ha costat moltíssim poder decidir-se, perquè es varen presentar 60 opcions i només en podíem triar 10. Per tant, aquest any ens hem passat de masses bones i n'hem hagut de deixar moltes al calaix, que sap molt de greu. Perquè després de la pandèmia el que va passar va haver-hi com una... Esclar, els grups es havien parat, llavors tenies treballs a trobar-ne 10. Vam arribar a 20 anys, però amb dificultat per seleccionar els últims anys. Però, noi, ara és una cosa... Ha revifat, no? Una mica? Ha revifat moltíssim. I suposo que això, que clar, si heu hagut de seleccionar de 60 obres 10, és que les 10 seran boníssimes totes. Sí. No totes, exacte, les 10 seran boníssimes. Les 60 no totes eren bones, però una gran majoria sí. Perquè el que feu és anar a veure aquestes 60 obres i després escolliu les 10 o com ho feu? Hi ha una comissió perquè el que fan és que envien vídeos als que presenten l'obra i llavors hi ha una comissió que els selecciona, que els va veient i els selecciona. També és cert que a Pineda hi ha una mostra cada any d'obra de teatre amateur i doncs, es fa una anada a Pineda per veure forces obres, però a part totes les altres que arriben s'han de visionar per seleccionar. Hi ha una feinada darrere. Això no va dir tot plegat, hi ha una feinada d'anar mirant, d'anar analitzant i més d'entre 60 triar-ne 10. Sí, a més, ara també amb la 20a d'edició ens ha permès conèixer una mica el que volen la gent de Sant Feliu, el públic de Sant Feliu. Perquè hi ha molta qualitat, la veritat, en els grups amateurs actualment. Estan fent un homenatge en el Romea, amb aquell L'amor venia amb taxi. L'amor venia amb taxi és una obra que molts teatres amateurs ja l'han feta. Vull dir, és un homenatge molt sincer i perquè està en plena ebullició. La 21a edició començarà ara aquest diumenge. Baby Shower. Què és Baby Shower? Doncs és això, és molt divertida, és una obra còmica, és una obra que porten els amics de Teatre d'Ullastrell, es diuen Gato, que aquests solen escriure-se les obres, que són els que van portar Bruna, que també va agradar molt a la gent, i doncs va d'això, d'aquesta mena d'acte social que es fa, que està de moda, que per nosaltres és bastant nou aquí, però que s'està implantant. Però, bueno, a Amèrica i Anglaterra fa molt de temps que funciona, que és donar la benvinguda al nadó abans de que neixi, no? I, bueno, descobrir el sexe i es fa tota una festa al voltant d'això. Doncs és això. Doncs tractarà d'això, d'aquestes novetats que anem incorporant també, que venen de fora i se'ns van incorporant i a partir d'aquí es desenvoluparà una història. Ah, exacte, sí. Això serà aquest diumenge per donar el tret de sortida, que per cert, si la gent vol venir ja aquest diumenge o qualsevol dia, entrades com ho poden fer o on les poden trobar? A Turisme, a l'oficina de turisme de Sant Feliu, durant tota la setmana i després, una hora abans, a l'obertura de la taquilla del mateix teatre. I són a 10 euros el mateix preu que tenim des de fa temps. És un cost assumible i per passar una tarda molt divertida. També poden venir al següent, ara anirem repassant aquestes pròximes obres. Per exemple, el 26 d'octubre tindrem a l'Hostalera. Què és l'Hostalera? L'Hostalera és una obra del segle XVIII, els personatges són del segle XVIII, amb una mentalitat d'aquella època. És una hostalera que la pretenen dos personatges. Un d'ells té un títol nobiliari que l'ha comprat,
que en aquella època es feia molt, que no tenia un ral, i comprava el títol nobiliari. I el que verdaderament tenia diners. Però entremig d'aquestes pretensions de l'hostalera, també hi havia, se'ls hi apareix un personatge que no pot veure les dones i que no els vol veure de cap manera. Clar, ja veus a venir que allà hi haurà un liu impressionant. Dos persones pretenent a la hostalera i l'altra que no la pot veure ni en pintura. A més, hi ha un criat que ajuda a l'hostalera, l'ajuda a manipular aquesta gent. Hi ha uns personatges també molt graciosos d'un parell de dones que no tenen un ral, però que també viuen en l'hostal. I també tenen... Són elles les que pretenen en el ric. O sigui, és una obra del segle XVIII, feta... És una obra d'en Goldoni, per tant, és una comèdia i molt ben presentada, perquè aquesta gent de Llorenç del Penedès són un dels grups que s'han endut més premis en els nostres concursos. Doncs veurem si aquest any ho mantenen. Són molt bons. Aquestes serien com les opcions per venir a veure a l'octubre, però després també al novembre us acompanyaran al Centre de Canet de Mar, que en aquest cas què presentaran a Sant Feliu? El Coix d'Inishman. També és un thriller, també bastant, no podem dir que és un clàssic, però bastant clàssic. Podríem considerar que és bastant clàssic. A més, té molts anys. Sí. Té molts anys. És d'un autor anglo-irlandès, que és en Martin McDonagh, i bé, sempre la història va una mica d'això. Hi ha un coix a Inishman que és una mica tullit i llavors tot queda una mica revolucionat amb l'arribada d'un productor de Hollywood que ve a fer una pel·lícula sobre els homes del mar d'Aran i tot l'enrenou que porten a Inishman i l'embolic que hi ha amb aquest personatge del coix d'Inishman. És una obra maca, jo crec que és una obra molt completa. Molt atractiva. Sí. A més, l'autor és el mateix de La reina de la bellesa de l'hivern. Sí, que també són obres que s'han portat i obres... Una altra obra que l'hem portada i que... Per tant, també són fidels, també, en aquest festival, en aquest concurs. Els de Canet són un grup que, diguem-ne, fa molts anys que existeixen. Han anat variant la gent, però... Però el grup segueix i segueix venint. Impertèrrit. Després també tindrem a La filla del mar, que també d'Àngel Guimerà. La filla del mar és d'en Guimerà. És una de les obres, diguem-ne, menys conegudes d'en Guimerà. En canvi, és una de les obres més difícils de fer. Per què? Perquè hi ha molta joventut. Llavors, joventut amb uns papers dramàtics, costa de creure'l, de creure el paper, de creure't el paper. La gent que porta molts anys fent teatre, per ells el difícil és fer comicitat. Però dramatisme amb una persona gran, no. I és clar, les obres d'en Guimerà són totes dramàtiques, totes acaben malament. Però en aquest cas podríem aplicar d'allò que hi ha ara, amb la discriminació que hi ha contra els que venen nous, que arriben nous i que no els acceptem. És clar que aquesta nena és una noia que han trobat a mar i que arriben al poble i, és clar, ella, amb ganes d'incorporar-se, doncs troba el rebuig de molta gent, inclús del seu estimat. I juguen amb ella una mica, no? La utilitzen una mica. L'utilitzen, exactament. Però és en Guimerà. I l'any passat va ser l'any Guimerà. I aquesta obra no la varen portar, ja en van portar una altra. Doncs aquest era el moment de portar-la. I la porten al grup de Deixalles 81, que hi ha molt de jovent. Exacte. Sí, exacte. És un grup molt maco. Sí. A més, s'han ajuntat
amb un grup que nosaltres no coneixíem, que és el Tres Panys Panys, exacte. de Moià, i esclar, entre tots dos grups Clar, han creat precisament el personal. Clar, han fet que la sinergia i a través d'aquí han pogut posar... A més, la presenten molt bé, eh? Sí? Sí, és molt maca, és molt ben presentada, diguem-ne, molt convincent, eh? Doncs vindrem a veure-la, a veure què tal, perquè segur que serà tot un èxit també. Sí. I després, per tancar ja l'any, el dia 7 de desembre tindrem Sota Teràpia, que si no m'equivoco, una mica de parelles que fan teràpia en grup, però que acaba sent tot una mica un desastre, no? És una obra còmica també, és escrita de Matías del Federico, que és un argentí, llavors teràpia i argentí de vegades lliga una mica, i són unes parelles que van a fer una teràpia en grup, però resulta que al final acaben fent-se-la entre ells, la teràpia, no? I és una obra divertida. Jo crec que tindrem un bon acabament d'any i serà divertit. Hem repassat doncs, els que tenim ara, el que queda de 2025. Després, al gener, us convidarem a que torneu a venir a acabar-nos de presentar la de la resta de l'any, però molt ràpidament, perquè la gent almenys sàpiga els títols de les que vindran la resta de l'any, quines serien les 5 últimes? Ens vindrien un Lorca, una Rodoreda... Sí. Els 12 sense pietat. Els 12 sense pietat. Ovelles. Les ovelles. Ovelles, que també és molt divertida. Les ovelles ens la deuen. Ens la deuen. Ah, sí? Havien de venir un altre any? Sí, havia de venir fa 2 anys. I no varen tenir un problema d'última hora. No sé si va ser la pandèmia o no. Pot ser. Ja no me'n recordo. Però ens va fallar, vàrem haver-los de substituir. I acabem el In Memoriam, que és una obra de la batalla de l'Ebre. Sí, és un repàs de la memòria històrica de la... No expliquem més. Exacte, ho expliquem. Vindreu al gener a explicar-nos aquestes i també explicar-nos com han anat aquestes 5 primeres, eh? Exactament. Sí, llavors us direm si la gent ha sortit enfadada o no. Exacte. Voldrem saber una mica les reaccions del públic de tot plegat. Doncs Roser, Antònia, moltíssimes gràcies per explicar-nos una mica de què van aquestes obres, que sigui tot un èxit i des d'aquí convidar tothom a que vingui a seguir aquestes obres, que com dèiem és com sempre els diumenges a les 6 de la tarda i tenen tota la programació també disponible per internet, suposo, no? Gràcies a vosaltres per deixar-nos-hi a ser. Doncs nosaltres també hi seguirem sent i també ens aproparem algun dia també per ensenyar-vos com està anant aquest inici d'aquesta 21a edició.